Una de les característiques més sol·licitades en els programes d'edició de vídeo és el tema del zoom. Anem a veure com, amb una senzilla passa, podem augmentar un quadre de diàleg que surt en pantalla per tal que sigui més senzill fer-ne una lectura acurada. Una vegada dins DaVinci, tindrien dues maneres per poder fer zoom. Una d'avançada mitjançant els keyframes, que ja vos explicarem en un altre vídeo, i una altra de molt senzilla mitjançant el zoom dinàmic. Com podeu veure, a damunt la pista de vídeo número 1 tenim 3 clips i em fixaré en aquest central, ja que té un quadre de diàleg que jo voldria ampliar i que comparegués més gros en pantalla. Senzillament, fent clic a damunt d'aquest clip, vendrem a l'inspector i a l'opció de davall a retall, aquesta que posa zoom dinàmic, farem clic i l'activarem. Com podeu veure, ens ha fet una ampliació d'aquesta part de la pantalla, però tot i així no s'ajusta en allò que nosaltres desitjam. Per això vendrem en el menú desplegable de transformació i seleccionarem zoom dinàmic. Una vegada aquí, fent servir aquest quadre de color verd, ajustarem quina part d'aquest quadre de diàleg volem que quedi ampliada en pantalla. D'aquesta manera, si fem clic en el reproductor, com podeu veure, ens reprodueix aquesta part fent servir aquest zoom dinàmic. Anem a veure les altres possibilitats o les possibilitats de configuració que tenim. Senzillament, recordeu que si pitjam en el botó de Reset, tornarem a tenir l'opció per defecte. Si fem clic damunt la barra de zoom dinàmic, fixeu-vos que tenim velocitat lineal. Allò és que, de manera lineal i de manera progressiva, se va fent en fora o se va allunyant aquest zoom. Tindríem l'opció de fer una acceleració inicial, acceleració final o acceleració inicial i final. I ben igual que heu vist que el zoom se va fent en fora, se va allunyant, podríeu tenir l'opció de intercanviar aquest tipus de zoom. I és a dir que allò que mos faria seria, mireu, acostar l'imatge a l'inversa d'allò que heu vist amb anterioritat. Moltes gràcies i espero que us sigui útil.